La mesquera és un mamífer semiaquàtic, de costums que viu a part de l'aigua, a part de terra. És com un talp d'aigua i pertany a un grup antic, evolutivament, que fa milions d'anys hi havia diverses espècies, es van anar extingint amb els canvis climàtics i actualment només queden 2 espècies a Europa. És una espècie que està protegida a nivell europeu per la Unió Europea des de l'any 92. És un objectiu de conservació de la xarxa Natura 2000, dels espais protegits de Natura 2000, i a part d'estar protegida a nivell estatal, està catalogada com a perill d'extinció actualment, i també a Catalunya. El seguiment que es fa en el marc del projecte LIFE té com a objectiu sobretot la mesquera, però també les musaranyes d'aigua. L'objectiu que té el projecte LIFE en relació amb la mesquera i musaranya d'aigua és millorar la qualitat dels estanys a base de retirar peixos. Se suposa que si hi ha menys peixos hi haurà més invertebrats aquàtics, que són l'aliment de la mesquera i les musaranyes d'aigua, i per tant, a mitjà termini, en 3 anys, 4 anys probablement, o 5 anys, podrien augmentar les poblacions de mesquera i musaranya en estanys que ja n'hi ha actualment, o bé en estanys que no n'hi ha, podrien tornar-hi a aparèixer. With the contribution of the LIFE program of the European Union.